El mes de març començaran les obres de la via connectora de Palma, que ahir va ser presentada en societat. La infraestructura vol descongestionar la via de cintura, però el Partit Popular lamenta, entre d'altres coses, que el pressupost superi en un 40% la partida prevista en un començament. 15 quilòmetres i 13 enllaços per apropar barris de Palma que fins al moment estaven aïllats viàriament. Aquestes són algunes de les xifres de la via connectora que el Consell ha presentat en societat. El projecte, però, no agrada a l'oposició. El Partit Popular titlla d'irresponsable el fet de començar l'obra a final de legislatura i d'augmentar el seu pressupost. Segons el conveni, hauria de ser de 105 milions d'euros, però finalment en costarà 50 més. És que això és una falta d'eficàcia, jo crec que imperdonable. I lamentem que ara, antes d'unes eleccions, s'amunti tot un acte propagandístic per fer veure que la senyora Armengol dona respostes a el que serien els accessos i a el que seria la via connectora de Palma. L'equip de govern no vol que es confongui el projecte amb el segon cinturó i destaca diferències com la reducció del consum de territori o la velocitat màxima, que serà de 100 km hora. Hi ha 12 enllaços, hi ha 32 accessos a diferents nuclis, barris, hospital, centres comercials, tot arreu. I això fa que tingui una connexió més senzilla. La meitat dels enllaços de la via es faran a diferent nivell. S'inclourà un carril bici i es col·locaran panells per reduir el renou. Malgrat això i les actuacions per millorar el paisatge, el GOP considera que la infraestructura és desmesurada. Segons l'entitat, perpetua un model econòmic basat en el consum de territori i es farà, sense haver sol·licitat, un informe de mobilitat.